La presència romana a la península ibèrica va obeir a les necessitats estratègiques de la guerra contra els cartaginesos. L'any 218, abans de la nostra era, un exèrcit romà, manat per Publi i Gneu Escipió, desembarcà per primera vegada a la península. El lloc, Empúries, colònia grega, aliada de Roma. I des d'allí arribà a Tarragona, on s'instal·là un campament militar. Aquest campament és l'origen de la Tàrraco romana. Com a capital de la Hispània Citerior, Tàrraco es beneficia d'un procés urbanístic i monumental que la convertia en una ciutat romana de primer ordre. La Tarragona actual gaudeix d'un patrimoni arqueològic que mostra aquella antiga esplendor, amb diverses restes que ens apropen a una Tàrraco configurada monumentalment i urbanística com una gran ciutat de l'Imperi Romà. La reconstrucció virtual que us presentem es basa en documentació rigorosa tractada amb criteris arqueològics i pedagògics. Els models virtuals reprodueixen fidelment a escala els originals de l'època. En els casos que no existeix documentació sobre la ciutat, s'han construït models hipotètics basats en elements d'altres indrets semblants a Tàrraco. La muralla, construïda en els primers anys de fundació de la ciutat. Protegia Tàrraco per tots els costats, des de la part més alta, on hi havia el recinte de culte, fins a la zona baixa, a prop del port. El bastiment de la muralla es modifica en diversos moments històrics de la ciutat. S'amplia o es reforça, se li obren o tanquen portes, d'acord amb les necessitats d'urbanisme o de protecció. Al segle II no era visible el que ara coneixem pel relleu de Minerva. Reformes a la muralla l'havien deixat ocult entre les pedres. Pels que hi arribaven per mar, Tàrraco era com una gran porta que s'obria als viatgers, comerciants, artesans, funcionaris. Entre Òstia, el port de Roma, i Tàrraco només hi havia 4 dies de viatge. Aquí, els comerciants podien comprar productes que arribaven de tota Hispània Citerior: sal, pesca salada, blat, oli, vi, cànem, lli. Aquí podien vendre ceràmica, vidre, productes manufacturats i articles de luxe que estaven de moda a Roma. Al port de Tàrraco feien servir les drassanes, magatzems i serveis d'aigua per la tripulació dels vaixells. La documentació existent sobre el port romà de Tàrraco ens permet imaginar una estructura semblant als ports representats a pintures i mosaics trobats a la zona de Pompeia. Prop del port, el teatre, un dels primers llocs d'espectacles construïts a Tàrraco. Les ruïnes del teatre romanen tancades al públic des de fa anys a l'actual carrer Sant Magí. El teatre era un indret de prestigi i de propaganda política i religiosa dels governants. Aquí es representaven mites clàssics de la història de Roma o comèdies de costums, en les quals es caricaturitzaven oficis o defectes dels ciutadans. ...12.000 persones hi cabien en aquest teatre.
A la façana que tancava l'escenari eren representats déus, emperadors o prínceps vestits amb toga o robes militars. Els edificis d'espectacles populars mostraven la importància d'una ciutat. Tàrraco, com a capital d'una gran província, disposava d'un dels llocs més representatius d'aquests espectacles, el circ. El circ era situat a la vora de la Via Augusta. Separava la ciutat en dues parts ben diferenciades. La part alta, la part oficial, amb la plaça de representació i el recinte de culte, i la part més baixa, on vivien la major part dels ciutadans. Avui es conserven restes de la façana i algunes voltes on hi ha instal·lats coneguts establiments. El circ arribava des de l'actual passeig de Sant Antoni fins a la Via de l'Imperi, o sigui, travessava la ciutat de muralla a muralla. L'amplada cobria des de la Rambla Vella fins al carrer Cavallers. El circ es destinava a curses de bigues o de quadrigues. Rere aquest espectacle hi havia tota una organització de criança de cavalls i de formació d'aurigues en escoles. Vuit o 12 carros d'equips diferents corrien 7 voltes reglamentàries. El públic, unes 22.000 persones, feia apostes i animava els seus favorits. Al bell mig de l'arena, l'Espina, amb tants dofins com voltes s'havien de donar. El lloc més destacat de la grada, el Pulvinar. Els llocs públics de diversió es completaven a la Tàrraco romana amb l'amfiteatre.